hem de parlar ja. Anem ja per la segona B. La setmana passada el Sant Andreu va trencar el malefici del 2009, però encara li falta superar-lo al seu estadi. Sala hi va rebre un gavà irregular, però els de Toni Llaverí ara semblen estar en un moment dolç i al final van empalmar el seu segon partit consecutiu sense encaixar gols. Al final 0-0, però el Sant Andreu es manté tercer. Si el marcador del Narcís Sala no es va moure, no va ser per falta de ganes dels dos equips, que van oferir un partit ofensiu i ple d'alternatives. Amb el cap ho van provar només començar Pere Tarradellas i Dani Martí. El Gavà va fer un partit ben ordenat defensivament, mentre el Sant Andreu continua sense trobar el camí de la victòria a casa, on no guanya des de fa més de 2 mesos. A la segona part, Adam Aguirre, que va fer lluir Morales, va tenir la millor oportunitat visitant. El més incisiu dels quadribarrats va ser un dia més Manolo Lanzarote, que ho va provar de 1000 maneres. Sempre es va trobar, però, amb un inspirat Marcos Pérez, que cada dia té més confiança a la porteria gavanenca. És el segon empat a 0 seguit del Sant Andreu davant el seu públic. Más claro que hoy, creo que es imposible, ¿no? El equipo ha hecho todo para ganar, hay muchísimas cosas bien, pero insisto, pues no estamos acertados en esos últimos metros, el acierto del portero. Bueno, com que veig que t'agraden les estadístiques, et diré que avui és la jornada 14 que deixem la porteria a 0 i som el millor equip de la categoria, junt amb el Lleida, que hem estat 14 setmanes a la porteria a 0. Davant la desesperació de no trobar el gol, Manolo Lanzarote va ser expulsat per tercera vegada aquesta temporada. Les dues grogues que va veure van ser totes dues per protestar.